Fa un any d'aquestes imatges, Michelle Obama visitava per sorpresa dels veïns de Caimari el restaurant Can Atonata, acompanyada d'un gran dispositiu de seguretat. Aquí va poder tastar la gastronomia típica de Mallorca. També va visitar aquest restaurant de Deià, que regenta la família Vicenç. La dona de qui fou president dels Estats Units va passar uns dies acompanyada de les seves filles i del seu amic personal, l'exambaixador James Costos. Amb ell, que coneix l'illa des de fa anys, va poder descobrir els millors racons de la Serra de Tramuntana. A més, es va allotjar en aquesta exclusiva finca d'Esporles convidada per Costos. Aquest viatge no era el primer de Michelle Obama a l'illa, ja hi va venir el 2010 quan va passar una jornada amb la família reial. Ho feia sense el seu marit, que tampoc podrà venir enguany, ja que ha quedat als Estats Units per acudir a l'enterrament de John McCain.